Para mí, Europa en una palabra se podría definir como desunión. Per mi, Europa, amb una paraula, desastre. Proyecto. Vergonya. Diversió. Capital. Que està gastada ja. Institucions. Pau. Hauria de ser pau. Desigualtat. Europa es una oportunidad perduda. Europa. Es un sueño. Es una casa de putas auténtica. Podría ser un bonito museo. Complicació. Per mi Europa es una mica tirana. Creo que es un continente muy rico y tenemos suerte de estar aquí. Europa es un ideal, pero que está lleno de defectos y que no acaba de funcionar. Una comunidad de países con tradición parecida y también la comunidad geográfica. Per mi Europa és una Unió Europea que està una miqueta corrupta, sobretot per part d'Alemanya, és a dir, és la veu més d'Alemanya que d'Europa en general. No és tot igualtat d'opinions o la veu no és igual d'alta per tots. Jo realment em sento europeu, però també em sento espanyol, em sento català, però Europa sí que és una cosa que ens queda a vegades una miqueta lluny per aquest llenguatge que utilitzen. Però... Creo que existen demasiadas diferencias entre países y creo que existen demasiados inconvenientes para ciertos países que no son los que a ellos más les convienen. Creo que hay demasiada desigualdad, hay demasiada desunión. Em sento Europa bastant llunyana. De fet, penso que en cap moment de la meva vida m'he sentit europea, ni ho he dit a ningú que ho fos. I me la sento llunyana perquè penso que la democràcia és molt limitada i difícilment està al servei de les persones. Sento que està a prop i em sento europeu, sí, em sento part d'Europa. Però també sento que Europa no és el que m'agradaria que fos. És a dir, em sento europeu però no ho reivindicaria. Potser amb una Europa amb la que estigués més d'acord estaria orgullós de dir-ho. Per mi, jo la veig molt llunyana, molt autoritària i poc dialogadora. No sé cómo es sentirse no europea si eres europea, pero bueno, por eso digo que sí. Lo siento cerca de mí, pero no significa que todo me gusta de aquí. Em sento europeu, em sento europeista, però ara mateix seria eurocrític. Home, la tenim al costat. Ara, com a sentiment, res. Actualment llunyana. No em sento gaire europeu perquè crec que ha de ser una Europa amb igualtat d'oportunitats i a dia d'avui no està sent una Europa justa i social. La classe mitja és una debacle. Sí me siento europea, me siento española y catalana y sí me siento europea, me siento más española que europea. No me siento europea, me siento ciudadana del mundo. Lo de las fronteras, eso es un invento. Europa es un invento, Europa como comunidad europea es un invento. Bueno, vivo en ella, me educaron en ella, no me queda más remedio que sentirla cerca. Está en mí, aunque no quisiera, con todas las cosas que me parecen criticables y todas las cosas que me parecen admirables, que también las hay, que no esté muy de moda decirlo ahora. Les expectatives que s'havien creat als anys 80, quan Espanya entra a la Comunitat Europea, moltes vegades no s'han complert del tot o no són com esperàvem molts que serien al cap de 30 anys. Bueno, Europa en principi semblava que era interessant, però la realitat ha quedat tothom tocat. O sigui que diuen que tot va bé, però el que és el carrer cada dia va tot més malament. Doncs no em sento gens europea, però crec que des que estem a Europa tot és una mica més complicat, que estaríem més tranquils, potser, estant com estàvem uns anys enrere. Canviaria moltes coses de l'Europa actual, intentaria recobrar el sentiment original d'Europa, que no era un altre que mantindre la pau entre els ciutadans i els pobles d'Europa. Yo haría más transparente todas las decisiones que se toman en el Parlamento Europeo al resto de los ciudadanos. Bueno, entre altres coses, jo crec que Europa hauria de demostrar que és capaç de constituir un espai d'acollida per tothom. Canviaria de l'Europa de la Comissió Europea i de l'Europa del capital a l'Europa del Parlament Europeu, a l'Europa de la política, a l'Europa dels pobles, a l'Europa de tornar a parlar i agafar el que era la paraula polis en una Europa original y tornarla a recuperar, ¿no? Sí, definitivamente cambiaría, que hay mucha gente que
piensa que son algo mejor porque son de Europa y que piensan que, bueno, que tienen el derecho de estar aquí y de tener una vida tan rica y que se ven como algo mejor, y esto creo que hay que cambiarlo. Pero para lo primero que hay que echar es a todas las derechas, a todos los neocapitalistas y a toda la gente, que los pueblos sigan manteniendo su forma de ser, su forma de vivir, su forma de gobernarse, fuera moneda única y fuera tonterías, mariconadas las justas, ya está, es así de sencillo. ¿Qué es eso de meternos a todos debajo de un mismo paraguas? ¿Qué tengo yo que ver con un sueco? ¿Qué tiene que ver un sueco conmigo? Y me gustaría mucho hacer más cosas sociales para la gente que no vive muy bien porque no puede permitirse, y también hacer algo por los inmigrantes desde las afueras de Europa. Son las tareas para Europa de futuro. Treballaria perquè Europa millorés els seus processos democràtics i participatius, perquè tota la població realment fos qui governa a Europa i no les elits econòmiques o polítiques que hi ha ara mateix. Cambiaría que fuesen las leyes universales, no aquí cobrar 3 y allá cobrar 20, o que ni hacen unas leyes allá y unas altas aquí. Si somos europeos, ha de ser la totalidad, per lo bo i per lo dolent. Sí, canviaria la forma de funcionar. No m'agrada que el poder econòmic i que les grans potències europees tinguin el poder i tomen totes les decisions sobre el que passa a Europa, sinó que m'agradaria una Europa en què tots els ciutadans i tots els països tinguessin la mateixa força. Home, d'Europa canviaria la desigualtat que hi ha, no? Nosaltres estem manats per la Merkel i pels països més poderosos, i estem a les seves mercès, el que els països aquests vulguin fer amb nosaltres, no? Els pobles units han fet econòmicament, socialment equilibrats, amb una economia social justa, pròspera econòmicament, amb menys classes socials i que tothom respectés la seva cultura. La Europa ideal es una Europa que escucha sobre todo pues, la nueva era, ¿no? los nuevos cambios a nivel energético, a nivel alimentario, a nivel social. Una Europa para mí ideal sería un poquito más unitaria, que tuviera más en cuenta a todo el mundo, a todos los países, e incluso quizás sin tanta frontera entre países.